En primer lloc, moltíssimes gràcies per estar aquí a aquestes hores de la tarda i un dijous. Per tant, molt agraït. Aquest sóc jo abans de la conferència, després ja no sé si estaré baix. Si em permeteu, es començaré per l'última diapositiva, que és el que pretenc amb aquest petit rato de convèncer-vos o seduir-vos del que volem fer. I el que volem intentar és tindre un accés universal a tot el món a prendre la pressió arterial per detectar els malalts hipertensos i d'aquests fer un tractament a tot el món universalment, tant un tractament no farmacològic, que és factor de risc molt important, com el tractament gratuït farmacològic i augmentar l'adherència. Aquest és l'aim point, les conclusions que voldria arribar i que us vull convèncer amb aquesta petita presentació de 15-20 minuts. És un treball que s'ha fet amb un metge assistencial, que sóc jo en aquest cas, el Jordi Serrano, que és un metge emprenedor, que està a l'OMS, que és un metge de primària, un antropòleg, i en aquest moment col·laborant amb l'Eva Vidal, a la UPC, a ISADE, per tant és un treball fet per grup multicèntric de moltes disciplines i que això és, jo crec que és el valor fonamental d'aquest treball. Permeteu-me abans d'entrar en el tema central de la presentació, que és hipertensió arterial amb la salut global o salut planetària, que és el nucli central de la presentació, que és per què fem el projecte, fer tres diapositives sobre l'actualitat de la malaltia cardiovascular i el factor de risc cardiovascular. Una diapositiva només de malaltia cardiovascular que es diu: en aquestes tres últimes dècades, amb malaltia cardiovascular hem llogat prolongar la vida 6 anys a través de tractament assistencialista, desfibriladors, coronàries, UCIs, però això, aquesta prolongació, té un preu insostenible. Això és del Valentí Fuster. Per tant, hem de fer prevenció de les malalties, que és molt, molt, molt més econòmic. I això té molta importància al factor de risc. Com deia el Valentí Fuster, els podem resumir molt esquemàticament en 7 factors: 2 mecànics, pressió arterial, obesitat; 2 químics, colesterol, diabetes; 2, uns altres, que és fumar, exercici, l'edat més de 55 anys, i tot això amb el paraigües de la genètica que fa la variabilitat individual de cadascú. Per dir una mica els factors de risc, a on situem pressió arterial, que és el tema, aquest és un treball de fa una setmana del Lancet, amb els quals deia els factors de risc que causen mortalitat. El primer factor de risc a l'any 90 és hipertensió. Han passat 15 anys i quin és el primer factor de risc mundial? Hipertensió. Per tant, estem parlant d'aquest factor de risc. I si mirem la càrrega de malaltia, valorar per Dailies, que no, la hipertensió, que l'any 90 ocupava el tercer lloc, ha passat al primer factor. O sigui, estem parlant d'aquest factor de risc, concretament. Per tant, la magnitud del problema. I per això diem, per què és l'assassí la hipertensió? Per què és el factor de risc més important i modificable? Per tant, podem variar aquest factor de risc, el podem modificar. I la importància és que és el causant, l'any 2013, és el primer causant de mort al món. És 10,4 milions de persones i en posició ascendent, tant amb increments de malaltia, de mortalitat, com de morbilitat. I si d'alguna cosa de la clínica d'hipertensió volguessin ressaltar en respecte amb el treball, diríem, home, li diem que és l'assassí silent, perquè la majoria de casos és asimptomàtic. Per tant, el dany vascular s'està produint i el malalt està asimptomàtic. I la segona importància en aquest sentit seria que més del 90% dels hipertensos no el sabem curar. L'etiologia és idiopàtica i, per tant, sabem modificar-lo, però no el sabem curar. Per tant, està projectat que això causarà, o sigui, afectarà més de 1,5 bilions de persones al món. Aquesta és la magnitud de la tragèdia que estem parlant en aquest moment. I tots pensem una mica espontàniament, diu, home, això succeeix als països rics, als països desenvolupats. Mengen, tenen sal, obesos, diabetes... No,
sorprenentment, el 80% de la mort cardiovascular succeeix en els països de mitja i baixa renta. I la hipertensió està jugant un paper capdalt en tot això, amb una prevalència al món que està entre es mou entre el 20 i el 40%, a una mitjana del 30%. Però amb aquest paper, el 45%, 46% dels africans de més de 25 anys tenen hipertensió. I la immensa majoria d'aquestes persones no se saben hipertensos perquè mai ningú els ha pres la pressió arterial. Però tota aquesta catàstrofe, tot això, podem fer alguna cosa? I tant que podem fer. I tant. El 80% de la malaltia cardiovascular és prevenible. 80%. Per tant, els factors de risc que comentava abans es tenen que combinar tots en conjunt. I si això ara, després de parlar d'hipertensió, la volem barrejar amb el que era també el tema central, que era què ha passat al món amb la salut global planetària i hipertensió, jo he agafat de referència els objectius del mil·lenni que van anar del 2000 al 2015 i què ha passat al món. El món ha passat que els objectius del mil·lenni eren 8, es van dictaminar l'any 2000, 3 eren salut, però com veureu estan dedicats fonamentalment a la mortalitat infantil, a la millora de la salut maternal i a les malalties infeccioses, sida, tuberculosis i malària, i les malalties cròniques eren other disease, que en la realitat han sigut oblidades pràcticament en aquests anys. I això a nivell d'exemple, aquesta decisió de l'ONU que durà 15 anys tenia repercussió sobre els finançaments dels projectes. Això és un paper de l'any 10, però n'hi ha moltíssims, per comparar cada dòlar que es posava, cada 70 dòlars que es posava dialis per sida, es posava 0,09 dòlars per totes les malalties cròniques, no hipertensió, totes, càncer, diabetes, etc. Aquest diferencial és de 700, o sigui, per cada dòlar que es posa a les malalties cròniques, es posa 700 dòlars per sida, a part de malària, tuberculosis, eh? I això, la paradoxa, quan ho explicava fa anys, i era quasi impensable que algú entengués, és la mateixa ONS publica l'any 2009-2010, diuen, de què es mora la gent al món? Es moren de les malalties cròniques. Les dades són el 50%. Això són dades oficials de l'OMS. Perquè què estava passant mentre tot això succeïa? Dos fenòmens fonamentals. Una, el que hem demanat, la transició demogràfica. En tota la història de la humanitat, fins a l'any 90, fins a l'any 1950, havien 2,5 bilions de persones. I en 100 anys es posarà a 9. O sigui, s'ha multiplicat per 4. Gràcies. Es multiplica per 4 la població mundial només en 100 anys respecte a tota la història de la humanitat. I això a base, fonamentalment, d'envellir la població. Ha passat d'un percentatge del 8% al 22% de persones de més de 65 anys. Però aquesta esperança de vida només succeeix a una part del món o succeeix? Succeeix a tots els països del món, està creixent l'esperança de vida. Sempre mantinguent un gap entre països desenvolupats i no desenvolupats d'aproximadament 20 anys. Però l'esperança de vida augmenta a tots els països del món. I en paral·lel, això que està passant, diu, aquestes persones quines malalties tenen i de què moriran? Moriran de les malalties cròniques. Amb els desenvolupats ja se sap, però amb els de desenvolupament serà la prioritària. Per tant, està passant aquesta transició demogràfica i epidemiològica, succeint un altre fenomen, que és els països en desenvolupament no han acabat l'agenda de les infeccioses, continuen tenint problemes infecciosos, maternals, recent nascut, però si li està sumant en aquest moment les cròniques. Però això, per bé, perquè era evident,
això canvia, i canvia a partir del 2016 de l'any passat, que eren els objectius de sostenibilitat, que és 2016-2030, amb el qual no tenen res que veure amb els objectius previs, són de 17, són molt més complexes, tenen moltes més metes, però només he volgut destacar un, que és dedicat a salut, que diu, volem, ara sí que ho posen, per tant, haurà finançament, volem reduir la mortalitat prematura al món de les malalties no infeccioses, de les cròniques, un 33%, el 2030, que és demà, això. I aquí hipertensió té que jugar un paper fonamental. I per tant, aquesta presentació molt col·lapsada, intento explicar el perquè del títol, que és Matem aquest assassí. I aquest ve el projecte. I la primera pregunta d'un projecte es diu, vostè què considera hipertensió? Hipertensió considerem a partir de 140-90, és l'estàndard mundial, però tenim que adaptar-nos a cada individu, però aquest és l'estàndard de definició. Però tinguent en compte que a 139.9, 89.9 no és hipertens, o 141.91 és hipertens, no és veritat. La lesió vascular és contínua, per tant no hi ha una xifra, una frontera que diferenciï. I això es demostra amb aquesta gràfica, que no podré explicar en tot el detall, però que és una gràfica absolutament preciosa, amb el qual el dany vascular es comença amb etapa fatal. Etapa fatal es comença el dany vascular. I aquesta és l'evolució del dany vascular sistèmic durant tot el període de la vida. Aquesta curva puja cap a dalt per causes de factor de risc, per exemple, hipertensió. El que volem amb el tractament és deixar aquesta curva el més possible a la seva normalitat. Aquí són els passos que podríem abarcar aquest problema del dany vascular i que amb el projecte Kill the Killer hem escollit tres punts d'aquesta gràfica. Aquesta no és la decisió, sinó hem decidit que volem prendre la pressió de tot el món, saber quins malalts són hipertensos i tractar-los. Tractar-los i personalitzar aquest tractament. El que sí que sabem i no cal comprovar, ho sabem, és que si baixem la pressió arterial, millorem els events cardiovasculars, tan fatals com no fatals. Està comprovat. No necessitem comprovar res més. Només necessitem tractar-los. I per a manera d'exemple, n'hi ha molts. Si baixem només 10 mil·límetres la pressió sistòlica, reduïm la mortalitat cardiometabòlica un 50%. Per tant, aquests són els números. No necessitem res més. I en resum, volem que de la població detectar els malalts hipertensos, això mesurar la pressió. D'aquests malalts hipertensos, saber quins són hipertensos, tractar-los i controlar la pressió. Aquesta curva, en aquest moment, l'última, que és aquesta gràfica concretament és un 13%, habitualment es mou entre el 4 i el 10%. Si la població hipertensa ben controlada amb adherència al tractament és un 5-10% màxim. Per tant, tenim molt marge de treball, molt. Aquesta és una diapositiva que és de l'última comissió de l'ANSI sobre hipertensió, amb la qual és elegible, però m'ha semblat per acabar, que es diu, a pesar del coneixement que tenim de la hipertensió i la seva prevenció, que és el primer assassí del món des de fa més de 10 anys, ho sabem. És el principal factor de risc cardiovascular, ho sabem. Afecta 1 milió de persones, ho sabem. És la causa del 50% dels accidents vasculars cerebrals, el 47% de les isquèmies coronàries. És el responsable de 7,6 milions de prematures, de mort prematura. Tot això ho sabem. L'únic que hem de fer és fer. Tot això ho sabem. Per tant, el projecte, molt resumidament, es diu, tenim que canviar la nostra manera de veure la hipertensió arterial. Això sí. Tenim que augmentar amb el device, està gent de l'Eva Vidal, de l'OPC, per facilitar-lo. Si anem als països en desenvolupament, que volem fer el pilot a Etiopia, necessitarem davalls diferents, automatitzat, sense participació de personal.
passat a telemedicina que nosaltres podem llegir des d'aquí, hem d'utilitzar totes les metodologies que tenim al nostre abast per solucionar els problemes que són reals i que no se solucionen en aquest moment. Hem d'empoderar la població, no podem donar uns pastilles i tants-en. Hem que els propis malalts, la pròpia població, la pròpia poble, sigui responsable del tractament de l'adherència i de sumar factors de risc no farmacològics, dieta, sal, exercici, tabac, alcohol. I hem d'aconseguir una utopia. Per què no? El SIDA és el tractament gratis, el tuberculosi és tractament gratis al món, per què no el tractament farmacològic de la hipertensió té que ser gratuït? Per què no? No ho entenc, per què no? I una cosa que a vegades saltem és tenim que buscar metodologies que aquesta malaltia simptomàtica que té les conseqüències de 20-30 anys la gent se'ls faci pròpies i es prenguin si es necessita fàrmacs per llarga durada, o sigui, incrementar l'adherència. I això es pot augmentar a través d'APPs, a través de... I per tant, això és universal, però després tenim que, on estem, el tenim que adequar al lloc on estem. Moltíssimes gràcies per la seva atenció. Gracias, Javier. Si alguien quiere hacer alguna pregunta...